bon temps que fa i quina tranquil·litat. Calla, Fabino! No siguis hippie, això no durarà gaire. Aviat posarem en marxa el nostre plano per robar totes les cases de Vilalliure. Però, capo, per què no tornem a Palermo? Aquí el capità Penedès sempre està a la guai per aixafar-nos els plans. No! Hem tornat a Vilalliure per venjar-nos. Com ni el capità Penedès podrà fer-hi res. Природа жаждущих степей, один гнев. Algú entès a la russa? Però, capo, com ens ho farem? Ja ens va derrotar una vegada. Què li impedirà tornar-ho a fer? Tranquils, està tutto preparato. Anem a la taverna. Jo crec que si tornéssim a Palermo ens aniria tot millor. Calla, Faustina, no vull sentir-te més. Josep, tens el poder? Sí, capo, tinc el poder. Què hi ha dins, capo? No és perquè no aleguis tu, borratxo. Aquesta serà la nostra arma. En aquest poder hi ha un potentísimo gris capaç de dormir tota la gent de la ciutat si es barreja amb aigua. Bravissimo, capo! Да, отлично, Капа, это то, что мы ждали от тебя, брат. Un plan interessante. Robarem tota la ciutat. Calla, inútil. La veritat és que havíem demanat. Vosaltres quedeu-vos aquí. Giuseppe, obre la porta. Sí, capo. Va, Giuseppe, llença el varios dipòsits de l'aigua. Sí, capo. I això sol serà suficient per enverinar tota la ciutat? Sí, n'hi haurà prou i suficient per enverinar tota la gent de Vilalliure. Farem que quedin ben adormits i després els robarem casa per casa, totes les seves pertinences. I el capità Penedès dormirà com un angelet. Ja està fet, capo. Què deuen haver fet al dipòsit d'aigua? Ahir només vaig sentir que pretenien fer un robatori. No puc quedar-me a investigar-ho. Els he de seguir. Au, noi, aquesta serà la primera casa que visitarem. Avant! Ja som rics. Чар, как красный часовой. Algú entès a la russa? No, però està molt bo. Andiamo! Oh no, entren a casa la iaia. Haig de fer alguna cosa. Tu? Agafeu-lo! Oh no, arriba la iaia i jo encara vaig disfressat. No ha de saber la meva identitat secreta. He de marxar. Hola, bona nit. Això és Notícies Vila, les notícies de Vilalliure. A la nostra ciutat avui ha estat un dia estrany. Sembla ser que una estranya epidèmia general ha causat son i cansament a gran part de la població. A hores d'ara estem esperant una roda de premsa a l'Hospital Comarcal per tal que els metges ens expliquin el que ha passat, però encara no s'han despertat. La següent notícia del dia no és menys sorprenent. Avui la Ramona, que viu al carrer de la Ceba 69, ha atrapat infraganti a casa seva una colla de lladres mafiosos que l'estaven robant. Ho veus, nen? La teva iaia és famosa. És llàstima que se me n'hagi escapat un, si fos més jove. Ara sí, la pau ha tornat a Vilalliure.